En principi ha anat molt bé, però avui hem tingut un problema. La Mary del nostre equip, per temes de salut no ha pogut actuar i 10 minuts abans hem hagut de canviar tot i intentar fer-ho el mateix possible sense ella. Va ser un programa en el que jo no vaig poder estar perquè em vaig trobar malament. Llavors les meves companyes van haver d'adaptar la coreografia en molt poc temps. Justament va ser abans de ballar que em vaig trobar malament i van haver de córrer. Tot i així ens vam puntuar bastant bé. L'únic és que l'esforç que van fer elles i les ganes que li van posar per treure-la cap al davant, sí que em vaig quedar una mica amb mal sabor de boca quan vaig escoltar la puntuació en general. Ha estat bé. Hi havia moments com molt guais, molt efectius, heu estat bastant precises. Sí que s'ha notat una mica en un parell de moments com que us heu perdut, però ara també ho entenem. Sí, es notava una mica doncs això, que faltava algú, però bueno, és que és molt normal i a sobre si ho heu fet 10 minuts abans ja dona gràcies de que hagi sortit així de bé, o sigui que per aquest cantó felicitats. 5 amb 1. 4,7. 5 amb 3. Però crec que va ser un programa en el que també vam sortir bastant orgulloses, perquè tot i el que havia passat van donar el màxim. Sí que... Doncs avui us dono l'enhorabona perquè s'ha vist que heu arriscat, heu fet més estils, s'ha notat la força que us ha faltat avui aquí una mica i la bona part és que se'ns ha fet curt, però en bon sentit perquè ho hem vist tan bé que S'ha passat ràpid. s'ha passat ràpid. A mi personalment m'ha agradat molt més el que he vist en exteriors que el que he vist avui, així que la meva enhorabona. Som un grup molt estable. Ens esforcem igual per totes les coreografies, siguin més difícils o més fàcils. I jo crec que estables som, però la diferència de puntuacions ha sigut el que ens ha fet baixar del rànquing, dic. No sé, jo crec que està bé així. 5 amb 6. 5 amb 1. 5 amb 5. Que tot i estar contentes de ser gent que s'aconsegueix mantenir bé, som un grup que pot anar molt més. I llavors veure que notem que nosaltres a vegades desconfiem, almenys jo crec que desconfio de mi mateixa, ostres, sóc capaç. Però després veig el meu grup i dic, sí, som capaços d'anar cap a dalt i de millorar. Llavors m'agradaria que els jutges i tothom que veu les nostres coreografies pensi el mateix i ens vegi anar a més i a millor i es sorprenguin. Més del que suposo que estaran ja, perquè ho fem bé. Així que